L'alcohol i la cocaïna són les drogues amb més demanda de tractament al Baix Obregat i a l'Hospitalet. El 49% de les sollicituds van ser per tractar l'alcohol, atenent 709 persones, i el 22% per cocaïna, amb 320 individus tractats. Són dades de l'informe de l'any 2018 de drogodependència que ha difós l'Agència de Salut Pública de la Generalitat i que alerta que en aquesta zona el cannabis ocupa la tercera posició amb un 17,5% de les demandes de tractament, i l'heroïna al quart lloc, amb 7,5%. Pel que fa al tabac, només es va atendre a 6 persones en aquesta zona, una dada que celebra l'ENS de Salut Pública com a fruit de la bona feina que es fa en atenció primària pel tractament del tabaquisme. Durant l'any passat, a territori català, 14.000 persones van iniciar un tractament de desintoxicació i d'aquestes, 1.455 pertanyien a la comarca Baixobregatina o a la ciutat de l'Hospitalet. El 42% de les sol·licituds de tractament a Catalunya van ser per tractar el consum d'alcohol, mentre que la cocaïna representa el 24% de les ajudes. L'informe assenyala més que la demanda de tractament de cocaïna s'ha incrementat en els darrers 3 anys, mentre que l'eroïna i el cannabis mantenen una tendència estancada en els darrers anys. Si mirem per sexe, 3 de cada 4 individus que inicien un tractament són homes. En el cas del tabac, les xifres s'igualen més però en els tractaments d'heroïna i cocaïna la desproporció s'eixampla, arribant a una o dues dones per vuit o nou homes. El Centre d'Atenció i Seguiment CAS de l'Hospitalet ha registrat la majoria de demandes per heroïna i cocaïna, seguit en el primer cas pel de Sant Boi i en el segon pel CAS Baix Llobregat-Fonsanta de Cornellà. La reunió de mediació entre el personal de Terra d'Ibèria i els representants de l'empresa a la seu de treball ha acabat sense acord i per tant es mantenen les jornades de vaga per aquest cap de setmana 24 i 25 d'agost i també per al 30 i el 31. L'UGT majoritària del Comitè d'Empresa ho ha anunciat en un comunicat en què també ha lamentat la passivitat de la direcció d'Iberia a Barcelona i la manca de propostes de la companyia per acabar amb les seves demandes, que es concreten en la falta de personal, la manca d'estabilitat de la plantilla, l'accés de càrrega de feina, l'abús de les hores extraordinàries d'obligat compliment i la reorganització de torns per conciliar la vida familiar i laboral. El personal de terra s'encarrega de la gestió dels equipatges de fins a 27 companyies al Prat. Els treballadors ja van fer una aturada els dies 27 i 28 de juliol. El comitè de vaga ha anunciat també, en el mateix text, que convocarà assemblees per als diferents torns de treball per insistir a la plantilla de la importància de complir amb els serveis mínims davant la petició d'alguns grups de treballadors de no complir-los perquè es consideren abusius. Per ara, el grup que presenta més incidències són els homes gais o bisexuals, concretament en un 60%. Davant d'aquesta realitat, l'Observatori ha decidit posar en marxa aquest WhatsApp d'atenció a les víctimes de LGTBI-fòbia com a prova pilot, per tal d'oferir suport psicosocial o bé assessorament jurídic. Aquesta línia de servei telemàtic acabarà el dia 24 d'agost i es durà a terme de 10 a 12 hores. L'objectiu és que a la llarga s'ofereixi el servei durant l'espectre horari més ampli possible. Realment és un servei que s'hauria de donar permanentment. No? I a part també ho diu la, la llei 11 2014 que es va aprovar ja fa cinc anys. De moment fem una cosa molt, molt, no molt senzilla però sí molt reduïda en el temps perquè són només dues hores de 10 a 12 però la, la idea ja seria doncs, amb el temps, a mig i llarg termini, que fos un servei permanent. De moment podem fer aquestes dues hores, eh, farem un estudi de com ha estat l'impacte, que per ara l'impacte com a mínim a certs socials ha estat molt gran, hi ha molta expectativa, però sí que és cert que ja el primer que podem dir és que la franja horària doncs, sí que realment és petita. No? Les incidències per LGTBI i fòbia s'han incrementat un 40% segons l'Observatori contra l'Homofòbia de Barcelona. Segons el president de l'Observatori, això pot ser degut a un augment en les agressions, però també ha apuntat que hi ha més consciència de la importància de denunciar que no pas abans. Els indrets on es produeixen més agressions són el transport públic i els espais d'oci. El número per contactar amb el servei és el 699 901 651. El complex esportiu de Can Roca de Castelldefels posarà en marxa la seva activitat el proper 30 de setembre, un cop ha finalitzat la segona fase de l'actuació de reforma integral. A través de la secció municipal d'esports comença també un període d'informació a usuaris i abonats sobre les noves tarifes i l'obertura de la temporada d'activitats, així com altres dades d'interès que poden animar la ciutadania baixobregatina a la pràctica de les modalitats esportives al lloc web www.castidafelsfemesport.com el consistori Baix Obregatí ofereix informació de proximitat sobre la pràctica esportiva a la ciutat. A més, l'Ajuntament ofereix del 12 al 19 de setembre la possibilitat de visitar la nova i reformada instal·lació. Els nous parquímetres del centre de Castelldefels ja s'han començat a instal·lar durant el mes d'agost. Durant un temps, aquests nous dispositius conviuran amb els antics per tal de deixar un interval d'adaptació als usuaris i es reforçarà la presència d'agents de suport per informar dels canvis. Una de les novetats d'aquest parquímetre és que caldrà introduir el número de matrícula. La millora comportarà més comoditat per a la ciutadania, ja que disposarà de nous teclats, pantalla a color i una millor ergonomia també està pensat per tal de reduir les cues i esperes a través d'operacions més ràpides i amb un servei de pagament contactless. A més, amb la introducció de la matrícula serà més senzill acreditar el pagament en cas de pèrdua del tiquet i en un futur permetrà establir la tarifa corresponent segons el tipus de vehicle i també comportarà beneficis d'estacionament per als residents. L'aigua de les fonts naturals d'Olesta de Montserrat no és apta per al consum. Aquest és el veredicte de les anàlisis realitzades a mitjans de juny i de caràcter semestral pel Servei de Medi Ambient de la Diputació de Barcelona. L'aigua de la font de Vilapou i de la font del Frere Pau no és apta per al consum i l'aigua de la font dels Encantats i de la font dels Rebessaires a més pot causar riscos per a la salut. La font de la Raureda, per la seva banda, no està analitzada, perquè es va restaurar recentment. En les anàlisis realitzades s'han tingut en compte aspectes com la conductivitat a 20 graus, la terbolesa, el pH, l'amoni, el nitrat i diversos índexs microbiològics. Segons els resultats de l'estudi, els diversos punts d'aigua natural no compleixen el nivell de referència de recompte de bacteris coliforms. Per què l'aigua de les fonts naturals d'Olesa no és apta pel consum? Doncs perquè no compleix amb els criteris mínims de potabilitat, en part perquè no hi té lloc cap tractament desinfectant. L'Ajuntament d'Olesa realitza proves analítiques periòdicament per examinar la qualitat de les aigües de l'entorn natural. Informa la ciutadania del seu estat. Ja han començat els treballs previs per la instal·lació de l'ascensor que ha de millorar la comunicació del parc de Can Buixeres i els habitatges propers amb la banda inferior del barri de Sant Feliu. I és que per accedir a aquesta zona és necessari pujar per algun dels diferents trams d'escales que hi arriben o bé caminar per un fort pendent. L'ascensor, que enllaçarà el carrer de la Riera del Canyet amb l'esplanada que condueix al carrer de l'Aviació, garantirà l'accessibilitat de les persones amb mobilitat reduïda. I és que es tracta d'un tram de 9 metres de desnivell que actualment s'ha de salvar pujant els 60 esglaons d'aquesta escala amb l'ampliació del parc de Can Buxeres, es va veure la necessitat d'incorporar un ascensor que permetés fer aquesta, aquest accés entre el parc de Can Buxeres i el barri de Sant Feliu d'una manera més còmoda pels veïns i veïnes, no? perquè al final l'objectiu de les actuacions de fer un parc més gran o de, o de qualsevol millora és que els veïns i veïnes les puguin gaudir. Per tant, amb la instal·lació d'aquest ascensor el que fem és guanyar aquesta accessibilitat, aquesta comunicació entre barris. L'ascensor, que farà dues parades, disposarà d'una cabina panoràmica i tindrà capacitat per a 11 persones. A més, la instal·lació estarà equipada amb càmeres de seguretat i una làmina de protecció contra actes vandàlics. L'obra, llargament reivindicada al barri, ha estat molt ben acollida pel veïnat. Ara que vull ser major, que les rodilles ja me molesten, pues si me quitan la molestia de subir la cuesta, sea por donde sea, aunque tenga que dar más rodeo o menos rodeo, pues yo creo que estará bien y será beneficio para mucha gente mayor. Y la verdad es que viene bastante bien, ¿eh? que ya era hora ya, porque ya se ve que llevamos tiempo, vale pidiéndolo ya como, hace como tres o cuatro años, pero mira... El... Y está muy bien que hagan el ascensor porque a veces para hacer las compras, tienes que venir caminando y tardas como 30 minutos. Está muy bien. trabajos también clowó en la construcción de una pasarela para Villanáns que comunicará la parada superior del ascensor a Malcarrera de la aviación... A més, es col·locarà una barana a les escales existents i es reforçarà l'enllumenat de la zona. Una actuació que s'assuma a altres projectes que preveuen la millora de l'accessibilitat en diferents punts de la ciutat. Nosaltres tenim el compromís com a govern de millorar l'accessibilitat de manera global a tota la ciutat de l'Hospitalet. Hi ha altres barris que necessiten algunes actuacions també per millorar-la, com és el barri de Can Serra, per exemple, que també s'està treballant i que es presentarà un pla d'accessibilitat de tot el barri. O també hi ha un gran projecte d'accessibilitat, com és el del barri de Belvitge, de fer arribar els ascensors a cada replà la instal·lació de l'ascensor té un pressupost d'execució de gairebé 320.000 euros i es preveu que s'enllesteixi en un termini de sis mesos. Catalunya li devia un homenatge al retratista i artista versàtil Antoni Fabrés per la gran donació que va fer de la seva obra a la Junta de Museus de Catalunya l'any 1926, però sobretot per la riquesa del seu llegat artístic, desconegut pel gran públic. Per això, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que conserva la producció de febrers, conjuntament amb l'antiga Casa del Comú de les Corts de Barcelona, va impulsar la mostra a punt febrers, que es podrà visitar fins al 29 de setembre. L'exposició, comissariada pel doctor en Història de l'Art, Aitor Kinei, reuneix una col·lecció de 147 obres que pretén posar llum sobre la versatilitat artística de Fabrés, mostrant escultures, retrats o paisatges i donant a conèixer al públic la seva gran qualitat com a creador. Però per què un artista tècnicament tan bo i amb una personalitat tan acusada que va aconseguir reconeixement internacional en les tècniques de l'aquarela i l'oli ha estat condemnat a l'oblit al seu país? Fabrés va fer una gran donació a la ciutat i al Museu d'Art, en aquell moment es deia de Barcelona, de tota la seva col·lecció i se li va fer una sala permanent que va generar moltes protestes. Després se li va retirar l'obra, i va quedar com marginat, com en l'oblit Eh, eh, i de fet totes les nostres obres estaven en els fons del museu. Eh, potser per fer aquesta exposició hem restaurat una vuitena, no sé 80 o 90 obres d'art. Eh, és una mica aquesta idea de tornar-lo, és quasi com tornar-lo a presentar de nou. Encara que va formar-se a Roma com a escultor, Fabrés va aconseguir gran reconeixement en l'aquarela i la pintura, sent considerat continuador de la tendència orientalista de Marià Fortuny. No obstant això, també va realitzar paisatges i va pintar obres de caire realista i natural realista, que li van servir per exhibir una mirada àcida i crítica vers la societat, que fa que el seu missatge sigui immortal. No pertany a cap escola, podríem veient una mica el que pinta, inclús o si voleu, de conservador, però després es veu que el tractament dels temes és molt particular, molt, molt personal, eh, inclús amb una mirada a vegades, inclús molt, molt poc ortodoxa. Molt, molt... Llavors, la, la gràcia, jo crec, d'aquests artistes, el Fabrés fa paisatge, però fa retrat, eh, fa, fa una sèrie d'obres molt iròniques, molt de crítica social, és que són vigants ara. Eh? Eh, eh, la gent que vingui per a veure l'exposició avui podrà interpretar Fabrés des del dia d'avui, que és una mica també el que els interessa, com aquestes obres ens diuen alguna cosa avui. Encara que la mostra tancarà les seves portes el 29 de setembre l'obra d'Antoni Fabrés continuarà sent exposada a les instal·lacions del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Durant aquests mesos, molts curiosos han descobert una nova forma de llegir el present i el passat de la mà de l'art d'Antoni Fabrés.